Els 4 de la nau Orion. 10 dies són, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9. 4 astronautes de la nau Orion s'enlairen fent acrobàcies, volantins i saltirons. Jeremy Hansen i Christina Koch, Reed Wiseman i Victor Glover formen la tripulació. 10 dies són, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9. Artemis 2 es diu aquesta missió, pegar-li la volta a la Lluna i tornar a casa de nou. Compte enrere, engeguen els motors, s'enlaira el coet a l'espai exterior. 10 dies són, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9. Cap a la Lluna orbita la nau Orion i dins els cossos suren com bombolles de sabó. De sobte desapareixen de la visió. Amagats darrere de la Lluna, inicien l'exploració. 10 dies són, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9. Vídeos, fotos, registres i gravacions, la Lluna com a protagonista d'aquesta expedició mostra la cara que mai no vol als 4 intrèpids tripulants de la nau Orion. 10 dies són, ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9.